Benvinguts a Radioactivitat, un espai patrocinat per les tendes Todo Juguete i la Regidoria de Cultura i Educació de l'Ajuntament de Castelló. Radioactivitat, avui amb els alumnes de l'Institut La Plana de Castelló. Benvinguts, amics i amigues, companys i companyes de l'IES La Plana. Pares i mares, professors i professores, radiodients i radiodientes. Radiodientes? Es diu radiodientes? No, dona, no. La paraula radioients serveix igual per al masculí i per al femení. Digues radioients i avant. I a veure què dius que està així el professorat del Departament de Valencià i encara ens baixaran la nota. Bé, aleshores benvinguts, radiodients. És que això de la ràdio està molt bé. Sí, és il·lusionant sentir-se locutors per un dia. T'imagines que alguns de nosaltres ens farem periodistes i treballarem en una emissora? M'encanta la ràdio. Sí, això de la ràdio està molt bé, però hi ha un inconvenient. I és que aquest programa ara mateix és possible que l'estigui escoltant absolutament tot el món. Familiars, professorat, companys de classe i molta gent que no es coneix de res. A veure com es eixirà. Ja estic començant-me a ficar nerviosa. Tindrem reportatges, entrevistes, enquestes, parlarem d'esperits d'internet, de l'anorèxia, de la destrucció del medi ambient, dels gustos dels adolescents i fins i tot tindrem actuacions musicals en directe. Comencem ja. En primer lloc, escoltem a Pau Igual i a Clàudia Balado, que es comentaran un treball que han realitzat Belén Sánchez, Clàudia Sonsona, Víctor Pasqual i Miquel Palau, sobre una de les aficions a la qual els adolescents dediquen més temps, internet. Hola, radioients. Hola. Nosaltres parlarem dels avantatges i dels perills d'internet. D'avantatges n'hi ha molt, com la permanència en contacte amb els amics, parents i col·legues arreu del món, a una fracció de cost d'una crida telefònica o correu aeri. Discussió sobre qualsevol tema, des de l'arqueologia a la zoologia, amb la gent de diversos idiomes diferents. Exploració en milers de biblioteques i bases de dades d'informació global. Accés a milers de documents, diaris i revistes. Servei de notícies de qualsevol tipus, de notícies esportives fins a informació meteorològica. Jocs en viu i en temps real. Internet permet jugar amb les desenes de persones d'immediat. Connectar-se a la xarxa avui pren un sentit un poc d'aventura. Es necessita la predisposició per aprendre i la capacitat d'anar avançant en la pràctica. Internet realment té una tradició rica en el sentit d'ajudar als recents aplegats. Fins fa poc hi havia poques guies escrites per a la gent ordinària i a la xarxa han anat creixent en la seva major part mitjançant una tradició oral, on els experts ajudaven als recents iniciats. Però no tots són avantatges, no és així? Efectivament, també hi ha inconvenients. L'últim perill d'internet és el grooming, child grooming, o assetjament sexual a menors. Utilitzant una identitat falsa, un adult entra en xats destinats a jóvens i aconsegueix guanyar-se la confiança d'un adolescent, mitjançant enganys per obtindre material de contingut eròtic. No fa massa els periodistes del país van elaborar un reportatge on es descriu amb detall què és el que ocorre en aquestes situacions i dona un consell sobre com previndre que això passi, que van des d'informar-se fins a demanar als pares que controlen els que fan els menors, però sobretot hem d'aprendre a dir que no. I hi ha diferents associacions que lluiten per previndre aquesta lacra. Què més es pot fer? Els consells que donen els pares i les mares per evitar el grooming són: aprendre a utilitzar les noves tecnologies per a saber què fan els fills quan estan connectats i possibles riscos que s'enfronten. Ensenyar als fills a ignorar els spams i no obrir arxius que procedisquen d'internautes que no coneguen personalment o que no siguen de la seva confiança. Explicar-los que existeixen programes capaços de desxifrar les nostres claus d'accés al correu electrònic. Situar l'ordinador de la casa en una habitació d'ús comú, podem tenir-lo controlat. Evitar, si és possible, col·locar-lo en el dormitori dels fills.
no instal·lar una webcam en l'ordinador o restringir el seu ús mitjançant una clau de seguretat que només sàpien els pares. Parlar amb els fills sobre el que fan quan naveguen per internet, quines pàgines visiten, amb qui parlen i sobre què. Insistir que no s'han de revelar dades personals a través de xats, Messenger, MySpace, etc. I preguntar periòdicament pels contactes que van agregant al seu compte Messenger o altre tipus de missatgeria instantània. Explicar que mai s'han d'enviar fotos ni vídeos personals a ningú. Parlar de riscos d'internet, que siga un món virtual, no vol dir que no pugui acabar afectant en la vida real. Amb apagar l'ordinador de vegades és suficient. Moltes gràcies pels vostres treballs. Realment és una qüestió molt interessant. Sí, ja ho crec. Fem una paradeta per a publicitat. I tornem en seguida. Esteu escoltant Radioactivitat, amb el patrocini de l'Ajuntament de Castelló, Regidoria de Cultura i Educació. Som els alumnes del LIES La Plana I estem així de nou. Ara donarem la paraula als nostres companys de primer d'ESO que ens parlaran sobre diversos temes. Hola, em diuen Caterina i sóc alumna de primer D. La meva companya Rocío ens donarà els resultats d'una enquesta. Cuidant la gent que realment importa i tancar la porta qui no es comporta. Si vas al pel procés igual. Jo he fet una enquesta a alguns companys de segon D i aquests són els resultats. A la pregunta de quin esport els agrada més i havent desproposat entre 6, aquests són els resultats. 4 persones m'han contestat que els agrada més el futbol, 2 el judo i 1 el voleibol. Per acabar, els he fet la pregunta de quina assignatura els agrada més i els resultats són: una persona m'ha contestat que els socials, una d'altra l'optativa, a 2 els agrada l'anglès, a 3 l'educació física, a 1 el castellà, a una d'altra el valencià, a 3 la religió i a 1 la música. Ara, la meva companya Maria, també de primers D, ens llegirà unes reflexions sobre el canvi climàtic. Endavant, Maria. El canvi climàtic és l'augment de temperatura que s'està produint a la Terra des de fa molts anys. Alguns científics diuen que es deu a un fet normal de la història de la Terra. Hi ha èpoques més fredes i altres més calentes, però la majoria de científics diuen que es deu a la contaminació que estem produint. En el canvi climàtic, al pujar la temperatura, es derretirà el gel que hi ha als pols i el nivell del mar pujarà. Al pujar el nivell del mar, les ciutats o pobles que estan prop de la mar podrien inundar-se. També diuen que es produiran pluges torrencials i temps de sequera, amb els que augmentaran els deserts. Afectarà també alguns conreus, ja que al pujar la temperatura canviarà l'època de recol·lecció. Augmentaran les al·lèrgies i malalties respiratòries. Així que, si no volem que canvien totes aquestes coses, devem contaminar menys. A continuació, el company de primer C, Carlos, ens parlarà sobre l'anorèxia. Quan vulguis, Carlos. Avui en dia, la gent pateix diverses malalties, entre elles una que té un currículum impressionant, l'anorèxia.
Aquesta meitat, que ronda sempre en xics i xiques adolescents, és molt perillosa, fins i tot han mort persones, però és que no se li dona tota la importància que es deu. L'anorèxia consisteix en deixar de menjar i fa que totes les defenses i de més que hi ha al nostre cos es debiliten i per tant amb un simple constipat ens podem provocar la mort. El que es deu fer primer és deixar de creure en les mentides de les dietes i menjar peix, menjar fruita, verdura, carn, ous, llet, tot el que puga defendre el nostre cos. Però el que fa que l'anorèxia triomfe és aquests models de les revistes que condueixen a xiques joves a deixar de menjar i a caure en l'anorèxia. En un xic o en una xica anorèxica, la vida és molt difícil. Aquest problema és tan extens que fins i tot s'han escrit llibres, les xiques de l'hambre, etc. Llibres que avui en dia ens estem llegint en llengua per fer exàmens i així que ens ajuda a veure el que és l'anorèxia i com podem evitar-la per viure millor. Tot seguit, el company Zacarias, també de primer C, ens llegirà un treball sobre la destrucció del medi ambient. Què és la destrucció del medi ambient? La destrucció del medi ambient és la desaparició majoritàriament per causes humanes d'alguns exemplars d'animals, fauna i també de flora. Les causes principals d'aquest fenomen són la contaminació, causant la desertització, la sobreconstrucció i l'especulació, de les que parlarem més tard. La contaminació. La contaminació és un dels principals problemes en els que s'enfronta la humanitat, ja que està viu i es desenvolupa en el medi ambient. Un medi ambient net és garantia d'un desenvolupament humà saludable. La contaminació està provocada per molts agents, entre els quals podem citar l'emissió de gasos a l'atmosfera, CO2, NO2, etc. Els agents químics, que algunes indústries verteixen en els rius, etc., embrutant l'aigua i fent-la no apta per al consum humà i dels rius. La sobreconstrucció. La sobreconstrucció té l'efecte beneficiós de fer rics a unes quantes persones, però també té un efecte molt negatiu sobre el medi ambient. Una construcció excessiva d'habitatges en els llocs on només ens priva de gaudir els paisatges naturals, sinó que demanda una gran quantitat d'aigua per abastir les noves cases que es fan. A més, moltes d'aquestes construccions es fan a la vora de camps de golf, els quals encara necessiten més quantitat d'aigua. L'especulació. L'especulació és el procés per el qual es venen molt més cares coses que abans s'han comprat més barates. N'hi ha de molts tipus d'especulació, però un dels que més ens afecta en la zona on vivim és l'especulació urbanística. Unes quantes persones molt riques compren terrenys a baix preu i després de requalificar aquests terrenys per a que es pugui construir es dediquen a fer habitatges, els quals els treballadors normals tarden a pagar quasi la meitat de la seva vida, convertint-los quasi en esclaus. Per finalitzar, Lara de primer C i Olga i Maria de primer D ens diran els resultats d'unes enquestes. Bon dia, anem a presentar-vos els resultats de les preferències d'una mostra representativa dels gustos musicals, dels temes de lectura favorits i els programes de televisió que més agraden als xics i xiques de Castelló, de 12 i 13 anys. Cal assenyalar que quasi tota la mostra ha estat recollida al nostre institut, La Plana. Pel que fa als gustos musicals, hem consultat 124 persones. En relació als temes de lectura, hem consultat 35 persones. I quan al tema de la programació televisiva, hem consultat 47 persones. El tipus de música que més agrada, en primer lloc, és la màquina, 14,5%. Segon lloc, el reggaeton i el rap amb el mateix percentatge, 12%. I en tercer lloc, el hip-hop, 11,29%. Segueixen el heavy, 8%, el pop, 7%, la música celta i el punk, els dos amb 3%, la música electrònica, 2,4%, i el jazz i la música clàssica i la bachata, tots tres estils, amb un 1,6%. No hi pugui arribar, la mare l'ha portat a la piscina, ja la domina, molt
Les preferències quant als temes que agraden per a llegir són, en primer lloc, els llibres d'aventures, 31,4%. En segon lloc, el tema més triat és els llibres de màgia, amb un 22,85%. I en tercer lloc, amb els mateixos vots, els de ciència-ficció i els de terror, 17%. Segueixen els llibres d'intriga, amb un 5,7%. I igualats, els llibres romàntics i les històries de la vida real, 2,85%. I en relació als programes de televisió preferits, en primer lloc apareixen els programes El Internado, Fama i Presincats, els tres amb un 17%. En segon lloc, Escenas de Matrimonio, 12,76%. I en tercer lloc, El Hormiguero, 10,6%. Segueixen Càmera Cafè, amb un 8,5%, Yo soy Bea y tú sí que vales, 6,38%, i Los Hombres de Paco, 4,25%. Cal assenyalar que la majoria de programes es fan per la nit. Fem una paradeta per a publicitat. I tornem en seguida. Esteu escoltant Radioactivitat. Som els alumnes del Lies La Plana I estem així de nou. Ara escoltarem a Javier Barahona i a Javier Solsona interpretar unes cançons amb la guitarra. Antes una de la historia y avanzan a más valer en el ser de la memoria, la flama d'un sentiment. Viure sempre con esta avanzada, la que rellevan contra las portas sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble moviment. Viure sempre corrent avançant, la que rellevan contra las portas sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble moviment. A continuació escoltarem a Carlos Tena, que ens interpretarà l'ària de Botxa.
Ja només ens queda el capítol d'agraïments als nostres companys Javier Barahona i Javier Solsona, que ens han interpretat a la guitarra les cançons que hem sentit en el programa, i a Carlos Tena, que ens ha interpretat l'ària de Botsa. A l'assessoria didàctica per a l'ensenyament en valencià, al tècnic Juanjo Ballester i a l'emissora Onda Cero, que ens han donat l'oportunitat de fer ràdio. Gràcies per escoltar-nos. Fins una altra, amics i amigues. Fins una altra.